Senza fine tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare ciò che abbiamo già vissuto. Paraules d'amor és un projecte de Roser Amills i Víctor Amela. Aquest projecte va sortir de parlar del tema de l'amor i fer-hi partícip a gent de diferents àmbits i de diferents activitats i que cada un donés la seva visió. I això va anar creixent i d'un projecte inicial que teníem de que fossin uns 50 va acabar en 101 i perquè vàrem haver de parar perquè pogués sortir el llibre, perquè s'ha entusiasmat molta gent. Persones conegudes, artistes, persones amb sensibilitat, per què no els hi preguntem què és per ells l'amor? I sobre aquesta idea vam trobar que amb moltíssima generositat per part d'aquestes 101 personalitats, per amistat i també per amor, no tan sols ens van dir què pensaven de l'amor, sinó que de vegades ens han fet petites obres d'art. Senza fine, tu sei un attimo senza fine. Poemes, fotografies, dibuixos, escrits, tots ells inèdits i molt personals, ens parlen de l'amor, però de vegades també del desamor. Sí, però així és l'amor. L'amor té els clars i els oscurs i és una barreja que, quan és amor de veritat, conté tot això. Que és una mica el que es trasllua aquest llibre, que és com un tractat de l'amor al segle XXI. Ens agrada parlar de l'amor, no tan sols viure'l, sinó també compartir-lo, explicar-lo. Per tant, aquest és un llibre ple d'amor per la gent que l'hem encetat, per la gent que han col·laborat i per les coses que es diuen i que hi ha, que són molt maques, molt maques. Conclusió. Ens agrada parlar de l'amor. Ens agrada fer l'amor. I en una nit com aquesta el que s'escau és celebrar l'amor amb aquest llibre, Paraules d'amor. Una stella tu per me sei, sole cielo.